que passava d'ell, l'Aurora, que... Conductora, me gusta conducir. Sí, jo al contrari, tot al contrari, va el Colombino aquí darrere, que estem anant a veure el calendari d'advent. De Sabadell, del llaminer, que ja veureu lo xulo que és i lo guai, que és. Sí, estem anant cap aquí! Hola, ja hem arribat. Nosaltres normalment sortim per Sabadell Sud i pugem per aquí i aparquem a prop on del... Podem. On podem, però normalment a prop del, com es deia aquest, del Club Natació Sabadell. De tot tenir en compte. Si ho coneixeu bé, si no, pues, jo faria d'anar a un pàrquing i aparcar dintre del pàrquing. I ara us ensenyarem com fer-ho per venir amb transport públic, que és superràpid i superfàcil. Hola, doncs aquí això és la Renfe, això és la parada d'autobusos. Sí. Llavors el que heu de fer és... Espera, que canviarem la càmera. Això és la parada de tren de Sabadell Centre. Agafeu aquest carrer, que és Tres Creus, i vamos tirando, cap aquí caminant. Fins al final. Fins que ja farem un corte, perquè es complica una mica, és fàcil, però es complica. Doncs aquest és el carrer 3, i ara aquí hi ha la bifurcació que no s'acaba de veure bé. I es pot anar per qualsevol dels dos, eh? Un arribaràs més a baix i l'altre més a dalt. Oi que sí, Marc? Sí, senyores. Nosaltres acostumem a anar pel de dalt. El darrere del Teatre de la Faràndula, gent. Aquesta és la sortida de la gent. Ara passarem per l'entrada i sortida de les artistes, que nosaltres per aquí ja hem entrat moltíssimes vegades, que és aquesta. I després tenim l'entrada del material, que és aquesta. Ara, és que ha començat a entrar i sortir gent. Doncs aquí l'entrada que va directa a l'escenari, que és nova. No, això, i una cosa que m'agrada és que han fet això per carregar i descarregar, perquè els pollos que arribàvem a muntar amb la gent, els camions, però no camions, no, trailers. I ara aquí, com els Sabadells són així, una altra bifurcació. Exactament. I per on podem anar, Mar? Nosaltres anem per la dreta, que arribes més abans i més recte. Però les dues serveixen, eh? O sigui, arribes al mateix lloc. I si veniu en cotxe i no voleu anar caminant fins aquí, teniu al carrer del Pedregà, teniu aquí el pàrquing. Que és per on hem entrat. Estem a la plaça i tenim aquí el superarbre, tenim la façana de l'Ajuntament amb totes les finestretes, que ara dintre d'una estona començaran. I de pas, aquí, Marc, què anem a fer? Anem a Can Figuerola. Anem a Can Figuerola? Vale, doncs anem a Can Figuerola, sí. A venir. Estem aquí al mig del passeig, que res, si veieu, l'Ajuntament està... Sí, està tot una cosa està... al costat de l'altra. Aquí al darrere, aquí. L'Ajuntament és això, això és el passeig. I si veniu amb Ferrocarrils de la Generalitat, a Catalunya, Sabadell, no sé quina parada és aquesta perquè l'han canviat, no ho sé. Ah, bueno. No ho sé, ja ho posarem perquè abans era Sabadell Rambla. Ara, no sé, perquè més l'han canviat de puesto. Doncs podeu agafar, veniu aquí, baixeu, ai no, espera, baixeu aquí, i ja ho teniu, encara més ràpid i més fàcil. Doncs res, que després d'anar a Can Figuerola, aquí dalt del passeig, hem baixat, i ara venim aquí a veure la fila que tenen muntada davant de l'Ajuntament. De Santa Llúcia. Exacte. Aquí. Es diu de Santa Llúcia també, aquesta. Jo sé. Jo crec que t'ho has inventat, nena. I aquí hi ha el calendari que l'estem esperant ara quan comenci, i anem a veure la casa del llaminer. Mireu, mireu, estem davant de la porta del llaminer. I ara l'esperem per veure, ja veureu. A veure, ai, estic emocionada. Què és el que has dit, això? Estem aquí davant de la casa del llaminer. Que s'ha tancat ara, però ara sortiré i ja la veureu oberta, que mola molt. S'encès tot, la llumeta de la casa del llaminer, totes les llumetes, l'arbre... Sentim tocar les 6 i tothom... Oh! I nosaltres com dos idiotes... Sense gravar. Així, mirant... Oh! Però no passa res, som així. Marc, llegeix, què posa? Fira de Santa Llúcia. Passebre de la Fira de Santa Llúcia, vale? O sigui... ¿Cómo te ha quedado el ojo? Para una vagada que la encerta. Bueno, pero... ¿Alguna vez? Si feliz sonrío al nadar, su tocaré al cantar y bailar. Tratado sobre el mal de cas, no estiguis preocupant. Que estiguis content, sonrío al nadar, ara enfadar-se no Thank you.
història és diferent, tots els dies també. M'agrada tant que vingueu a veure el meu calendari. El meu, meu, del tot no ho és, eh? És que jo sóc el que té la feina més important. Descobrir cada dia què s'amaga darrere del número. Tothom preparat? Va, que ara mateix descobrirem quina història s'amaga sota la data d'avui. Però que ningú es quedi sense passar-s'ho xatxi piruli, eh? Hem de somriure amb Nadal! I vinga, que ara vull veure totes aquestes mans ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt! Ai, genial! Que això és una festa! Que siguis feliç, somriu amb Nadal, surt al carrer a cantar i ballar, treu-te de sobre els mans. Bueno, doncs fins aquí el vídeo, vale? Des d'aquí, des del passeig, mireu, que guai. Ha estat xulíssim. Sí. Està mullat perquè també fa un espectacle d'aigua i llums i així, que hem dit, ai, quedem a veure el premi, hem anat a un altre lloc, havíem d'anar-hi ràpid, i si no es tancaven. Sí, doncs això, que aquests dies d'advent podeu aprofitar per venir a la ciutat de Sabadell a veure tot aquest tinglado que tenen aquí muntat, tot l'espectacle, totes les activitats, no us oblideu, us deixarem tot aquí linkat. Posat, linkat. A les 6:45, cada dia surt el llaminer fins al dia 24 de desembre. I a partir del 27, més cosetes. Ja us explicarem. Ja us explicarem. Apa! Abans de marxar, no us oblideu de donar-li a like, de subscriure-us al canal, de donar-li a la campaneta perquè us notifiqui cada cop que traiem un vídeo i recordeu que si voleu seguir veient aquest canal funcionar, li heu de fer un clap. Clap. A clap, clap. Adéu! Jo aquí, sembla una mica tonta, però és que no puc acabar amb el mòbil a la càmera i jo sembla un telenyec així com quieta, però no passa res, ens ho prenem molt bé. Apa, adéu!